L'Eliana enguany està d'enhorabona en aquestes festes i és que una pirotècnica com Reyes Martí es va estrenar per a tirar la mascleta del dia del Carme. Reyes, acabem de ara mateix de signar el contracte amb la clavaria del Carme, ja ho he estat ultimant els detalls, i com van els nervis i la preparació per a aquesta mascleta que ens sorprendràs el dia 16 de juliol? Pues bueno, jo no tenia contacte, la veritat és que tinc que reconèixer, i no dic mentires, no coneixia l'Eliana, sols que he de passar per l'autovia. M'ha agradat, és un poble, o sigui, és un poble dels de que ja queden pocs, perquè per exemple en Borriana el que ha vist ací avui, esta vesprà, és impensable ja, i té aquest caràcter, aquest sabor de poble. I bueno, pues, la veritat és que segur que ací vos agraden a muntó les mascletes bones i potents. Ara m'assabentaré un poquet i me documentaré, però bueno, la idea que porto jo és en el meu estil, que siga canyereta i que tinga un final que la gent se quede amb un sabor de boca. De segur que es queda amb bon sabor de boca, però si se queden amb tan, tan bo sabor de boca, a tu t'agradaria tornar després de l'experiència d'avui? Dona, a veure, a mi m'ha agradat, ja entrant per ahir m'ha agradat el poble, ha vist que som una gent, i la gent pues, la clavaria una mona, i jo espero estar a l'altura de les expectatives, i si queda bé, pues, bueno, l'any que ve tornar no me sabria mal, a més el Carme és una fetge molt bonica. Doncs moltíssimes gràcies per haver-nos atès, que estiga tot un èxit i repetirem aquesta entrevista, però el mateix dia 16 ja amb tot muntadet. Amb tot muntadet, amb tota la mascleta blanqueta. Gràcies.